En l'informatiu especial de VilaWeb Televisió sobre les eleccions hem recorregut moltes ciutats del país, però també hem volgut aportar una mirada des de fora, eixir a fora. Ho vam fer anant al País Basc la setmana passada i avui ho fem des d'ací, des de Brussel·les, la capital de la Unió. A Brussel·les hem vingut sobretot per parlar amb dos blocaires de VilaWeb, un poc especials ja que tots dos són membres del Parlament Europeu. Es tracta d'Ignasi Guardans i Raül Romeva. Amb ells hem dialogat sobre els grans temes de la política europea i l'impacte que aquests temes tenen en les eleccions del 9 de març. És evident que hi ha un interès absolut en què pot passar el proper 9 de març. No des del punt de vista només de qui serà el president del govern, sinó també de quina serà la composició del Parlament, perquè aquest és el segon problema. També hi ha una percepció de que s'està bipolaritzant molt una campanya que en realitat hauria de ser molt més plural. I això jo crec que no és bo per la democràcia espanyola, però tampoc per l'europea. Les eleccions al Parlament espanyol són també les eleccions a qui dirigirà un estat membre de la Unió Europea en els propers 4 anys. I per tant, quina és la veu que arribarà a Brussel·les al Consell de Ministres en nom d'Espanya? En temes d'immigració, en temes de política exterior, en tots els temes de política econòmica. Si tu escoltes a la gent que prové més de la família conservadora, és veritat, és evident que escolta molt el discurs que fa el Partit Popular en relació, lògicament, a xifres macroeconòmiques i altres aspectes com és la gestió de la immigració o fins i tot el terrorisme, que és el que el Partit Popular està d'una manera molt clara i molt insistentment i matxaconament, si em permets la paraula, treballant. No? Primer de tot immigració, perquè és on més fàcilment es pot fer un canvi d'una política amb una altra. Política econòmica també, tot i que tothom és conscient que diguin el que diguin, no hi podria haver immenses diferències entre uns i altres, i era un tema de més gran o més petita confiança. Però com a tema a seguir, certament també és important. I també hi ha finalment un tercer bloc, i aquest preocupa a tothom, que és quina és l'evolució de l'organització de l'Estat. És a dir, què pot passar en termes de definició d'estat, en termes de model d'estat, en el marc de la Unió Europea a partir del proper 9 de març. No? Quines són les apostes, quines són les propostes, com, i sobretot, no oblidem, estem a Bèlgica, i a Bèlgica hi ha un debat molt important des del punt de vista de redefinició del que són les relacions federals i confederals d'aquest país, hi ha una atenció molt clara i molt posada en el resultat de les eleccions del 9 de març i com això pot conduir a una redefinició del model d'estat a Espanya, no? Per tant, l'estat espanyol. Segons si d'aquí ha de sortir un govern que vagi a la línia de mà dura i que es plantegi doncs, com el Berlusconi o d'aquest tipus de cosa, doncs efectivament tindria conseqüències en el conjunt de la política europea. Si hi ha d'haver un govern que gestiona la política econòmica d'una manera o d'una altra, té conseqüències perquè estem tots a la zona euro. El debat, per exemple, en el tema antiterrorista, de l'obsessió antiterrorista d'una de les dues parts en aquesta batalla, doncs tampoc s'entén gaire, no té especial interès. Eh? Per tant, hi ha debats aquí que són absolutament irrellevants, n'hi ha d'altres que Europa no hi té competències, com és l'educació directament, però que tenen tot l'interès, tot i que no afectarà, però tenen l'interès perquè és el mateix debat que hi ha arreu, i n'hi ha d'altres on certament tindrà un impacte molt clar, segons el resultat de les eleccions, en el conjunt de polítiques europees. I des d'aquestes perspectives, clar, la visió de que Espanya podria només ser una cosa de dos preocupa, perquè aquí tenim una visió molt més plural de les coses, no? I per tant no només tenim una visió de Partit Popular i Partit Socialista, que són els dos, insisteixo, també les dues famílies europees, sinó que, home, hi ha un matís, hi ha uns matisos importants que cal tenir-los en compte en molts àmbits. Els blocs d'esquerra-dreta existeixen a tota Europa i aquí també, és a dir, en cert sentit són els mateixos. El que passa és que a la resta d'Europa hi ha una extrema dreta i aquí, doncs, bé, deixo la lliure interpretació, sàpiga si és que no la tenim o la tenim ficada en un altre lloc. Això és un debat on no vull acusar ningú de res. Constato que a tot arreu d'Europa hi ha partits a la dreta del centre i del centre-dreta i aquí no. I per tant això doncs, té les seves conseqüències pràctiques. Jo crec que estem tendint a un model molt americà de dos grans partits, dues grans ideologies, però que té una conseqüència, que la meitat de la gent acabarà quedant-se a casa, perquè no tindrà una referència ideològica ni política. No? Això és democràcia, jo crec que és un gran error. I a més és trampós, perquè com a mínim, en el sistema nord-americà tu tens clar que tens unes eleccions presidencials i que per tant aquí tu tens un sistema de primàries que et permet determinar les presidencials i a partir d'aquí les eleccions definitives. A Espanya no tens ni això. Per tant, home, voler convertir el que és un sistema parlamentari que per tant permet, i per mi és el que és positiu, una pluralitat d'opcions polítiques
reduir-ho en un espai exclusivament bipartidista és, insisteixo, pot semblar molt fort, però és que és una estafa democràtica i jo crec que contra això ens hem de rebel·lar. Les eleccions no són cosa només de dos, però tampoc són cosa només de deu. A les eleccions es presenten xicotets partits que saben des de l'inici que no tenen possibilitats d'aconseguir diputats, però que volen estendre el seu missatge aprofitant la plataforma que són les eleccions. Per això hem donat veu a alguns d'ells. El que defensem és la Unió, és el trencament a la Unió Europea i que aquí es faci una política realment d'esquerres. Defensem la unitat dels treballadors, la unitat de les organitzacions que reclamen dels treballadors perquè es faci que hi hagi un govern i que es faci una política, un govern d'esquerres que faci una política realment d'esquerres. La coalició per la República Valenciana està formada per tres partits valencianistes, de distintes sensibilitats, però valencianistes. Esquerra Nacionalista Valenciana, Estat Valencià i el meu partit, República Valenciana, Partit Valencianista Europeu. És l'única coalició, l'única candidatura que es presenta al País Valencià, rupturista i sobiranista. Rupturista perquè no creiem en Espanya, no creiem en l'Espanya plural, malauradament que altres partits creuen, nosaltres no. I som sobiranistes perquè per damunt del poble valencià pensem que no pot haver cap altre. Però al mateix temps volem tindre un camí cap a Europa i aquest camí passa sempre per Catalunya i en aquest sentit buscarem totes les aliances possibles amb partits catalans, també sobiranistes i republicans, per anar junts tots cap a Europa. La nostra intenció és que deixar els escons buits sigui una eina que el ciutadà pugui utilitzar per pressionar els polítics i que canviïn la seva forma de fer política. Som un partit de persones, de ciutadans, no som polítics professionals, però entenem que els polítics han de tenir alguna forma mitjançant la qual se'ls pugui pressionar des de la ciutadania. Llibertats Civils és el primer partit lèsbic, gai, bisexual i transexual de l'Estat espanyol i l'únic que pretenem és defensar els drets del col·lectiu LGTB. En aquest cas no solament és això, perquè no deixem de ser persones, persones normals i corrents. Per tant, vol dir defensar els nostres interessos, defensar els nostres drets, vol dir defensar els drets de la societat en si. I l'únic que volem és una normalitat d'una vegada per totes real referent al nostre col·lectiu. Estem convençuts que nosaltres sols no aconseguirem la independència del nostre país, però ajuntant el màxim de voluntats via agrupacions, via plataformes obertament sobiranistes i independentistes, hem d'aconseguir que, com més aviat millor, una majoria parlamentària del nostre Parlament Nacional pugui proclamar, si convé, la independència del nostre país. Com cada dia, connectem ara amb la redacció de VilaWeb per saber l'última hora de les eleccions. Som a la recta final de campanya i els partits enllesteixen els actes centrals. A Catalunya Nord, el batlle de Perpinyà, Jean-Paul Alduy, de la UMP, fa avui al vespre l'acte central amb un míting al Parc de les Exposicions. També avui el PSC fa l'acte central de campanya, ho farà al Palau Sant Jordi al vespre a Carme Chacón en un míting acompanyada de José Luis Rodríguez Zapatero. Per cert, que Chacón avui ha intentat calmar l'eufòria que hi ha entre alguns sectors socialistes davant de la possibilitat d'una victòria electoral d'aquest diumenge. Chacón ha dit que, segons els últims sondatges als quals ha tingut accés, el PP i el PSOE empatarien amb escons i ha fet una crida a mobilitzar l'electorat socialista. Per cert, ja que parlem de sondatges, recordem que la llei electoral espanyola prohibeix als diaris a l'Estat espanyol de publicar sondatges els dies previs als comicis. Però aquesta prohibició, lògicament, no és aplicable a Andorra. I avui el periòdic d'Andorra ha publicat un sondatge que indica precisament això, que el PP i el PSOE estan molt igualats en aquesta recta final de la campanya. També cal destacar, finalment, que des de Lleida, el candidat d'Esquerra Republicana, Joan Ridao, ha fet una crida al vot útil. Ha dit que l'únic vot útil per frenar el Partit Popular és votar Esquerra Republicana. Recordem que a Lleida els republicans volen mantenir el diputat que van guanyar el 2004 i que es disputen precisament amb el PP. I això és tot avui des d'ací, des de Brussel·les. Demà serem a Barcelona per fer l'últim dels informatius d'aquestes dues setmanes de campanya electoral. Les 24 hores del dia, tota la informació a vilaweb.cat i si voleu recuperar aquest vídeo o els vídeos anteriors, www.vilaweb.tv.